Oriol Ferran, mira te'l. Venim de veure la Teresa d'Arenys, o sigui que venim carregats de llibres i... És un canvi de registre, veure la Teresa d'Arenys, que la informàtica, diguem, li fa un pànic terrible i tu que no te'n fa gens, vull dir, de fet, ets la informàtica. La gent d'avui dia, vols dir que l'Espriu, aquí a Arenys, jo és una pregunta una mica maliciosa, però sap qui és? Perquè abans ens preocupa la pèrdua d'identitat i d'alguna manera que la gent avui dia té molta informació de tot però no la conserva massa temps, no? Però Espriu segueix present en aquest Arenys de l'any 2010? Mira, potser no seria aquell Espriu tan arrelat, tan purista, o sigui, l'essència, aquella força que tenia Espriu a la intel·lectualitat de finals del segle passat, que queda així, que sembla encara sembla que se quedi més lluny, potser més mediatitzat en el sentit més d'allò de grans masses, potser, però jo diria que sí. En tot cas, canviant de registre, d'antic l'Arenys de l'actual no té res, perquè vosaltres heu sigut pioners en moltes coses, abans ho comentàvem amb l'Eloi. Amb la comunicació en general, en la comunicació de proximitat, que seria el fet novedós, no? Aquesta comunicació que neix amb els butlletins, que continua amb la ràdio, que passa per la tele local i que d'alguna manera eclosiona i explota amb les xarxes, el 2.0, internet. Jo, en el fons, tot el que he volgut fer amb el digital d'Arenyautes, d'Arenys-Jorc, d'un entorn més proper, de parlar de comunitats, que a més n'estem parlant des de fa més de 10 anys, tot i que hagin eclosionat recentment, jo tinc claríssim que tot això ho vaig aprendre a l'emissora municipal. Això de poder passar per un rial, jo és que jo soc superespriuenc, Clar, és que, mira les voreres, és que les voreres són altes perquè és que l'aigua com baixa, o sigui que, i aquí hi ha un pas alçat, aquí l'aigua baixava desbocada, i aquí baix, en algunes cases, a Arenys de Munt es veu a totes les cases de la Riera, però aquí hi ha cases que hi ha les guies de la Post. Ara podia blasfemar, però no ho he fet. L'últim maresmenc aixafat per un cotxe a germans cases. La pregunta és si creus que el Maresme com a tal existeix o no, o continua sent 3 trossos o 4 trencats i cada un va a la seva i mira, i ens trobem de tant en tant. Jo no he estat militant de l'Alt Maresme, de defensar-ho, però en el moment que els polítics ho havien de defensar, i en tot cas s'havia de posar tota la carn allà al damunt per dir, doncs, es va pactar que érem Maresme. Tinc claríssim que hi ha una realitat molt clara, a més jo anava a escola a Mataró i quan parlàvem diferent, els d'Arenys que els de Mataró amb algunes coses. Jo deia flor i a Mataró deien flor i llavors insistien, no. El que identificava l'Alt Maresme era la tirada cap a Girona. I ho feia el bisbat, i ho feia tot un seguit de relacions, com, doncs, per exemple, nosaltres en l'agrupament Escolta, en el moment que hi érem, tendíem a anar cap a Girona perquè les relacions es donaven cap allà, i també tota una part d'universitaris que van estar estudiant a la Normal de Girona. O sigui, hi havia tots uns vincles cap a dalt, i una mica era el que feia que fos real aquesta anada cap amunt, no per no anar cap avall, perquè el problema era que quan anàvem cap avall saltàvem a Barcelona. Jo vaig descobrir el Baix Maresme quan vaig ser corresponsal de Televisió Espanyola i vaig treballar-me una mica a la comarca. Tothom està a la xarxa, d'una manera o una altra, i la gent del Maresme també, és a dir, ens trobem molts amb l'epígraf Maresme, ens trobem a la xarxa, no? És una manera, diguem, de fer comarca, si vols, de seguir. Potser et diria que no és tant que ens agrupem perquè som Maresme, sinó perquè som pròxims. El que passa que gràcies a la xarxa, per la proximitat, i per tant amb els de Mataró, amb els de Calella, ens trobem i acaba naixent la Maresme Esfera, que neix pels blocs justament perquè acaba sent gent que està parlant de les coses pròximes, per tant està parlant del Maresme. Hem parlat de com entrem a la xarxa, però aquesta ciutadania també molt més diversa que, per exemple, Espriu no hauria ni sospitat mai, com la integrem aquesta gent? De quina manera podem fer que també siguin part del Maresme? Jo entenc que amb normalitat, amb tolerància, facilitant, per tant, oferint i recollint. Mira, justament ara és que... Hi ha molta immigració, No. Han vingut tots a Calella. No, perquè venen de la mesquita. Hi ha la mesquita aquí al costat, justament. Sí, t'interpretava això, però vol dir que també deuen ser d'aquí, suposo. Hem enganxat la sortida. Deixem Arenys de Mar Gràcies. i cap a Arenys de Munt.